Hola, soc en Fernando, visc als Estats Units, però soc de Venezuela. És a dir, vaig néixer a Venezuela, em vaig criar allà, però des de l'any 2018 visc aquí a Houston, Texas, Estats Units. Voldria dir-vos que el català és una llengua molt important, és una llengua molt maca, que m'agrada molt, i fins i tot va ser la primera llengua que vaig aprendre de manera autodidacta. Voldria dir-vos també que no conec Catalunya, és a dir, no hi he anat mai, però si tingués la possibilitat de fer-ho, d'anar-hi, m'agradaria que tothom en parlés en català perquè és una llengua que estim molt i que tant hi fa que si tu ets estranger o foraster o un nadiu d'allà, cal parlar català tot el temps perquè això és un element molt important de la cultura del país, per integrar-se, per fer amics, per la feina, i això del català és una llengua molt maca que m'agrada. Fins avui és la llengua que més m'agrada, molt més que l'anglès, I és una llengua que dono recolzo i dono suport. Som-hi!